dies tancades al pas quan el teu món està sumit en una eterna oscuritat. Perden les paraules tot el seu significat. Per a contextualitzar, només dir que el patrimoni cultural no deixa de ser un valor afegit que les comunitats locals atorguem als nostres béns, als nostres recursos. El ple de l'Ajuntament de València aprovava una moció per unanimitat per la qual aprovava iniciar la candidatura de la Festa de les Falles a Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Això implica una sèrie d'obligacions, implica una sèrie de compromisos, implica una sèrie d'inversions, o hauria d'implicar-los per part de les institucions del món faller. L'exposició del ninot, després d'una tradició de 52 anys, fou retirada de la llotja i des d'aleshores va vagant per ahí, per València, perquè se suposava que no quadrava massa amb el fulgor, amb el caché que tenia el patrimoni de la humanitat. Quan el vent no bufa de cara, obri els ulls a punt de disparar. Projectes, il·lusions, somnis i cançons. Quan et posen pals a la roda, defensa la teva escola. Per a que us feu una idea, en el cas del patrimoni mundial hi ha 6 criteris que poden justificar la inscripció d'un bé en la llista del patrimoni mundial. Estic parlant de patrimoni tangible, el palmerar, la llotja, etc. I resulta que en lo de les obres mestres de l'any 2001 també hi havia 6 criteris. Quan fas una candidatura de patrimoni mundial, el primer que et diuen és ni se t'acudisca presentar o justificar-ho per més de 2 criteris. Reinventa l'estratègia i replica que l'explora. El viatge és llarg, trepitja fort, mai és massa tard. Naixen primaveres, cada matí al teu jardí. Cultiva els teus sentits, comencen noves primaveres. Al teu camí crema el destí, il·lumina l'horitzó d'avui. Unes converses des d'enguany dedicades a un tema més que actual en aquests moments, com és la declaració de la nostra festa com a Patrimoni Immaterial de la Humanitat. La pirotècnia en les festes valencianes és un element indestriable des de l'edat mitjana, com a mínim des que tenim documentació. En les festes valencianes és impossible entendre la festa si no hi ha pirotècnia, i la pirotècnia no s'entrem fora d'un context festiu. Fent que el dia giri al voltant de la mascletà, perquè sempre que és abans de la mascletà, després de la mascletà sempre queda com a referent temporal. I la ritualització que ha arribat, que és superrecent, aquesta ritualització, perquè és la despertar. Forma part del programa oficial, però no està disparada per un professional, sinó que té participació espontània. I ahí tenim el problema del tro de Bach, que el duguem arrossegant molts anys. Com la música, són vistos única i exclusivament com elements folclòrics i no pas com a actius o valors culturals que cal potenciar, que cal tirar endavant. Sí, està molt bé això de que València és la tierra de las flores, de la luz i de l'amor, però quan digueu ja, arromanguem-nos i traguem el carro perquè el carro està estacat i ja tant se val com parles o com digues, però traguem el carro. Això hi ha. Quan ha vingut així comentava que ja anava un poc en solitari i en el meu treball d'investigació de la roba valenciana que porten en les falles i me contestaven que tots anem un poc sols. Hauria que veure en què moment, per què les dones de repent es visten a la manera tradicional, perquè això en el context de la falla no estava contemplat. Està contemplat el monument, està contemplat una sèrie de coses que n'hi ha al voltant del monument, però en quant a la roba no apareix fins molt més tardíament. I realment quan es reconeix un element del patrimoni cultural i material, el que està reconeixent és a les persones, en definitiva. Mai és massa tard. Naixen primaveres, cada matí al teu jardí. Cultiva els teus sentits.